ferits dos conductors quan han xocat a la carretera de Llucmajor a Algaida. El sinistre s'ha produït a les 2:30 del migdia, després d'un revolt a 3 quilòmetres del municipi algaidí. El xoc sembla que ha estat frontal, després que un dels dos vehicles envaís el carril contrari. Els cotxes han quedat, així com veus, bolcats damunt la via, ocupant el carril dret. Dues ambulàncies del 161 han traslladat els ferits a l'hospital. L'home amb pronòstic reservat i l'altra conductora, una dona, han estat lleus.